Hola, què tal? Molts de vosaltres ja estareu al cas del greu atemptat contra el mercat de Nadal de Magdeburg, Alemanya, protagonitzat per un home d'origen saudí, doctor de professió i, segons ell mateix deia per xarxes socials, s'identificava presumptament com a exmusulmà, seguidor d'Alternativa per Alemanya i admirador d'Elon Musk. Però què hi ha de cert realment en tot això? De veritat és el que diu ser o és mentida? Molts mitjans de comunicació alemanys ja han comprat i venut aquest relat que us comento, però no són pocs els exmusulmans que han sortit públicament a desmentir que aquest assassí sigui el que diu ser. Sí, aquest impresentable, aquest assassí, ha difós aquesta informació falsa en les seves xarxes socials, però amb quina finalitat? Amb quina veritable finalitat? Generar caos, confusió i desinformació, escampar el dubte i alimentar així la polarització i el conflicte intern dins de les nostres fronteres. I atenció, les seves accions s'emmarquen en la pràctica del taquija, una doctrina islamista que permet la mentida i l'engany per avançar en objectius islamistes. Senyors, és el típic mètode d'infiltració que un enemic fa servir per entrar a casa aliena amb intencions immorals i il·legítimes. Són nombrosos els tuits i les filtracions de xat que circulen per plataformes de parla àrab que destapen la crua realitat. Que aquest personatge, efectivament, no és un ateu exmusulmà, és un islamista jihadista que es va infiltrar a Europa amb l'objectiu de cometre atrocitats com la que ha passat a Magdeburg. Sí, una desena de vides furtades, que en pau descansin, i més de 200 ferits en un mercat nadalenc, en unes dates ben assenyalades en el nostre calendari. En aquest sentit, benvinguts a l'era de la desinformació pseudoprogre i filoislamista, que són definitivament el cavall de Troia de Catalunya i d'Occident sencer. Molts mitjans ens volen fer creure, amb informació falsa, que aquest senyor era islamòfob o antimusulmà. Però res més fora de la realitat. Però quin sentit té que un perfil d'aquestes característiques, en lloc d'atacar una mesquita, tenint-ne com a mínim 3 en aquella població, hagi triat atemptar contra un mercat de Nadal, contra un mercat de tradició cristiana i occidental? Algú li veu el sentit? Jo sincerament no li veig ni cap ni peus. És absurd. Ens volen encolomar un relat fals carregat d'incongruències simplement per criminalitzar a tots els que, independentment de la nostra adscripció política, no estem disposats a acceptar el règim del pensament únic que els pseudoprogres estan instaurant en contra de la voluntat popular. Aquest personatge, que s'anomena Khaled al-Abdul Mohsen, ha fet un paper brillant, una interpretació increïble. Fer veure que era un home integrat a la societat alemanya, simpatitzant d'un partit completament oposat a les seves veritables intencions. És impressionant. Us en recordeu dels jihadistes del 17A que van atemptar a Barcelona i Cambrils matant a tants innocents? Suposadament estaven ben integrats, tenien un català excel·lent i tenien una vida estable i productiva, precisament com aquest mateix senyor. Però eren, en realitat, llops islamistes vestits de xai. Dins seu, ells sabien la veritat, que no estaven disposats a respectar ni la nostra cultura, ni la nostra nació, ni les nostres llibertats, ni les nostres vides. La seva guerra santa contra el nostre model de vida és clara i estan disposats a assolir el seu objectiu a qualsevol preu. Volen destruir tot allò que estimem, tot allò que tant ens ha costat construir i no els hi permetrem. Certament, ens han fet un gol per tota l'esquadra, però no era massa difícil, tenint el quintacolumnisme pseudoprogre més preocupat de fer volar el fantasma de l'extrema dreta que lluitar veritablement per la seguretat, la llibertat i la vida de la nostra gent. Estem en guerra amb l'odi anticatalà i amb l'odi antioccidental. Conjurem-nos, els demòcrates, els lliurepensadors, els nacionalistes, que lluitem a ultrança a favor dels nostres drets i llibertats com a poble i com a civilització. El temps se'ns esgota, però estic segur que ens en sortirem. Visca Catalunya lliure i visca la llibertat.